He de venir jo. Has de venir. He de venir jo i dir-vos com fer el vostre programa, la merda. De veritat, que no. Mi hermano, camiseta negra. Hòstia, nois, vaya dilluns, Ah! Busca, insaciable, per casa? tot el món. Per tot, bueno, per casa, no, t'imagines? No he de buscar gaire, no? Jo tinc el calaix aquell. Et diré que estic molt content de que vegis els meus vídeos. Pistatxo per tu! Escolto Manel. Ara sí. Home, és que sense això jo no funciono, eh? No sé arrencar el programa. Però tots els silencis els heu de deixar, després no talleu. Sí, no. Aquests moments, això deixeu-ho. Això és la nostra essència. La cançó aquesta del principi, el tupà aquest del principi, això us ho han fet o ho heu fet a mi o alguna cosa? Et diré que estic molt content de que vegis els meus vídeos. Què diries tu? És a dir, m'agradaria molt que us ho hagués fet algú, que haguéssiu convençut algú per fer una cançó tupà, trompetes del Camerino Jove, però és una ja com una casa. Com un casoplor. Efectivament, vam gastar 10 litres d'aigua per fer aquesta cançó. Exactament. Salut. Però, exacte. Molt bé, doncs, això és el Camerino de Cultura Jove, tio. Estic desubicadíssim perquè la setmana passada no vam fer capítol perquè va haver-hi la gran apagada. Vam patir l'apagada. Estava aquí tothom corrent, o sigui, però corrent com si fos el gran apocalipsi. Estava la Juliana Canet, boja, rotllo... Ah, merda! Haig d'agafar un tren a no sé on. I l'anterior vam fer Sant Jordi. Llavors va ser l'especial... Bueno, descontroladíssims. Però guapíssim, aquí estem. Sí, tornem a casa. Llavors, Gerard, bon dia. Bon dia. Dimas. Qui ha vingut avui? Avui ha vingut algú que m'agradaria dir que és potser un terrorista de l'humor. T'ha quedat poètic, Se m'acaba d'ocórrer ara. Ha vingut el Marc Serrats. Què tal, Marc? Com estàs? Molt malament, vull dir, us ho he dit abans d'entrar, molt malament, no tinc el dia, no sortirà bé això, però bueno, Perfecte. És contingut. Això ens agrada molt. Ja està, ens encanta el contingut, tot i que nosaltres estem fotuts, jo crec. Ens agrada també. moure'ns en la merda una mica. Sóc el vostre home. Perfecte. Contingut no es posiciona en res, no contingut és neutre. No es posiciona qualitativament. Exacte, Contingut és contingut. Exacte. I ja serà contingut. Ja és l'únic que puc prometre avui, serà contingut. No volem que ens prometis res més. D'acord. Primer de tot, t'hem demanat que ens portis un queco, Sí. que et demanaré que me'l donis, no l'obrirem encara, però dona'm ara, el guardaré aquí i et donarem al final del capítol el queco que ens va portar la Rosarona El guardarem per fa aquí. 3 setmanes o 4. Clar, li doneu al següent. El següent. Clar, us regaleu entre vosaltres els vostres... Doncs farem una cosa, ja veuràs, ja després t'ho explico. Perquè la merda que ens has portat anirà pel següent. Després t'ho explico. Sí. Perfecte. Primer de tot, anem a conèixer la persona abans que el còmic. És molt graciós perquè... Per què el terme persona t'ha fet gràcia mirant-me als ulls com una rata i has dit persona rient? No, però perquè la frase de... Normalment diem com... ets el primer còmic... T'estàs fent un embolic, Sí, tio. però terrible. Jordi. Terrible. Em fa gràcia com diferenciar còmic de persona, com si els còmics és una altra cosa a part de persona. Clar. Llavors... No es fa amb un lampista. No. Exacte, Anem a conèixer la persona més enllà del lampista. del lampista. Això no es fa. No passa. Amb el còmic... Clar. Supo... Interpretes que som dues persones separades, Clar, suposem que Sí. A un la lampista no li pressuposes que Clar. es fa un personatge. Jo crec que la persona que veig a l'escenari és impossible que sigui ell, és aquella persona. En canvi, el lampista sí. El lampista Això és ve de cara. Això és classisme. Totalment. No passa res. Bueno, seguim, no? Doncs mira, abans m'has dit que t'estava mirant a la cara i tio, jo sempre he pensat que tens cara de cuiner. No, perquè sóc una barreja entre el de The Bear
i dels postres del Germán Roca, tio. El Jordi Roca... Sí. Sí, Parles com el de DBR. Clar, fumo com el de DB i tinc tot el rostro del Little Rock. Hòstia, però és veritat que Tu tens algú tu també una mica, eh? Sí. Tu també una mica, És que eh? jo crec que compartiu una mica... Hi ha un fenotip. Sí. Que teniu o sigui, des del respecte a això, però teniu una cara una mica com d'estar cascat, com d'estar fins la polla de tot. Molt bé, vull arribar a aquell punt, eh? Sí, Un aplaudiment superanticlimàtic, no? Estem tan lluny de tenir aquesta energia que se'ns proposa des de la tècnica. De dir, què era aquest entusiasme? D'on ha sortit? Però m'ha agradat, haig de dir que m'ha animat una mica, m'ha pujat un to, de cop. Sí, però m'ha generat un rebuig increïble, perquè estàvem portant això que era com... Molt bajonero. David Lynch. Sí. De fet, hauríem de fer tot el programa amb un soroll així de fondo, i de cop aquest aplaudiment llançat m'ha revoltat, se m'ha trencat alguna dintre. Què fas, Dimas? Val, clar. Estic agafant... És que estem en un dilluns molt estrany. Sí, és un dilluns molt... Però necessitaré la teva... Sí. Perquè veurem de porró ara. Crec Molt que bé. és el moment per trencar Li aquesta vaig a fer energia. una última pregunta. Fes la pregunta i jo vaig Fes la omplint. pregunta. Jo vaig omplint el porró. Jo he vist el teu Insta. Això és un Pokémon, Li ha agradat, per cert, li ha agradat. Sí, però aquest que és no el dels nous, coneixem. no? Sí, no el coneixem. Jo crec que no és Pokémon, jo crec que és més imitació marca blanca que... Ens van dir que era un Pokémon real, però han tret ja, van... No Real, sé. Dels de veritat. Home, sí, clar. Com el Pikachu. Sí. Sí. Per les nits es mou, és una persona. I no ho sé, d'alguna de les últimes generacions. I això també t'ho pots fotre pel cul. És a dir, és Pokémon... és un Com es diu truquillo. el catxarro aquest? El plug anal. Pokémon. Plugemon. Però les punxes aquestes que té, perquè no... Això ja treballa a altres àrees. Això és Això no m'hi fico. delicat, És a dir, eh? Tu has de seure aquí i a jugar, nen. Delicadet. Al final, veus l'utilitat? Mira. Veurem una utilitat al Pokémon. Sí. Això, jo el dissenyador d'això, jo ja sé una miqueta de quin pal anàvem. A veure, jo et volia... He vist el teu Insta... bueno, en el seu dia em va sortir el top 5 línies de metro que vas fer, que es va fer com molt viral. I he vist que fas com top 5. N'he fet 2 o 3 i ja no funcionen, perquè a Instagram, a principis del 2025, va canviar la durada dels Reels. Aleshores, ja no poden... 3 minuts, no, ara? No, ara 1 i mig. La van reduir. Llavors el Reel ara ha de ser una cosa... TikTok s'està allargant i Instagram s'està escurçant. I ja no sé. M'és igual. És que tant me fot. Quan ha de durar? 1 minut i mig? 1 minut i mig, ja està. Si és igual. Sí. Estic atrapat aquí dintre. A veure si en 1 minut i mig fem un top 5... I el porró marca la durada. Hosti, potser és 1 minut i mig de porró. Jo crec que són... Se m'acabarà... Torna a omplir. Però sabeu què passa? Que jo us explico, això es liarà perquè hi ha una capacitat en el got. No, però és que tu t'ho estaràs bevent mentre fem el top 5. És que, és que... M'agrada molt, eh? És el teu moment, perquè a tu et costa molt tragar mentre... És la meva... El moment de demostrar que puc tragar. Dona'm. Vinga, va. La vida és tragar. Sí. Moltes vegades... És a dir, omple't això i mentre fem el top 5, de fet, però tu proposa'm el primer i mentre jo l'elaboro, llavors ell comença. Clar, Sí, a veure. Tampoc Jo, mira, ja està. no, cap. Mare de Déu. Però què has fet, tio? Bueno. Obre la boca, que has de tragar una mica. Veus? Bueno, no he tocat cable, eh? Ja veureu. No he tocat cable, només això... el guió que està... Cada setmana és Això sempre és així, Vull dir... Jo em sentia especial, però no. No, realment no. Doncs ja està. No. No molt, no. Llavors, top 5, vinga, anem ràpids. Vale. Top 5, Espera, Dimas, espera. primer li plantejo i mentre ell fa el raonament, tu vas planteja, bevent. sí, Sí. Val? Top 5 animals que et pots trobar en un metro. Animals. Sí. Top 5 animals que et pots trobar al metro. D'acord. Val, jo et dic els 5 i tu me'ls ordenes. El situo. Sí. Tenim paneroles. La panerola està... Clar, és que és estadístic... No estàs bevent. Sí, ja pots començar. És estadístic o és de quina que et fa més o menys il·lusió, no? Jo crec que una panerola sempre està a baix de tot. Prefereixo trobar-me un rinoceront que una panerola. La panerola seria 5 a baix. 5 panerola. Sí.
Sí. Tenim... Dimas. Et costa No moltíssim. puc. No pots? Ho he intentat, no puc. Soc incapaç de tragar. Intentem al revés, li fas tu el top 5 Sí, fem-ho, fem-ho. Fem Intentem al revés, tu tens més capacitat de tragar que jo. Gerard, omple-t'ho una mica més. Una mica més? Vale, vinga. És que si no, no faré. Té un bon boc, té No, una bona prepara't sortida. perquè després serà top 10 i et tocarà a tu, Ele. Perfecte. Bueno, va. Llavors, fot-li. Panerola l'hem col·locat al Al 5, a baix. Sí. el 5, Sí. Després, rates. La rata, a mi, la rata m'agrada, és un animal que m'agrada. Per tant, jo la rata, com que sé que em fareu alguna sorpresa, la situo al 2. Uf, rata m'agrada molt, a mi. A mi les rates crec que és un animal bonic, molt mal connotat. Té connotacions Molt bé. dolentes. Com quines connotacions, per exemple? Bueno, malalties, si es va entre la merda, però jo celebro molt No puc més. el que diu el coronel Hans Landa a Inglourious Basterds, de que no hi ha tanta diferència entre una rata i un esquirol, però tu, en canvi, et surt l'impuls d'aixafar la rata i no l'esquirol. Aleshores, jo crec que s'ha de defensar la rata. Molt bé. Jo crec que... sabíeu que hi ha una persona que va morir de beure aigua? Sí. Sí, I és que... t'has sentit, per un moment has dit... He vist la meva vida passar per davant, Dic, Déu meu. Però aquosa. Només he vist els moments de platja, piscina... Aquarela, els havia els moments. Bueno, després, mosques. La mosca... és que tot, clar, quan treballem insecte, malament. Sí. Jo la mosca la col·locaré al 3 perquè sé que hi haurà dues sorpreses i una haurà d'anar al 4 per força i l'altra a l'1. Una mosca no és tan diferent a nosaltres, en veritat. No, ni una panerola. No, És a dir, a nivell gregari, a nivell d'organització social, l'insecte s'assembla molt a nosaltres. sí. Això és un tema que a mi m'agrada molt, perquè sabeu que hi ha animals que tenen com societats Sí, Sí. s'organitzen. organitzades, però hi ha pròpies que inclús ni les persones tenim avui en dia. O sigui, Clar, els diuen nius que aquells de termites... Clar, n'hi ha societats perfectes, que es consideren Sí. perfectes, socialment parlant. M'agradaria també saber qui considera que allò és una societat perfecta, perquè igual és una mica nazi. Sí, exacte. No, sí, no, perquè... no m'agradaria criar el meu fill en una societat que s'emmiralli amb com funcionen les termites. Clar, Ja, és sí. que normalment s'organitzen com els que són bons procreant només procreen, Clar. els que són bons caçant només Fixa't cacen. que el que admirem de la natura és tot el que al final acabem com rebutjant Sí. de la humanitat, no? Llavors, tota aquesta gent que s'emmiralla amb la natura és terrible. Sí, La natura és una equivocació. És a dir, la natura, l'única utilitat que té és que si no hi és ens morim. Però la natura Sí, realment. És un espectacle terrible, un desequilibri... No, la natura està equilibrada, no? La natura és d'un desequilibri constant que s'obre pas entre mort i tortura. Però a la vegada, nosaltres, o sigui, com ens hem organitzat també és com s'organitza la natura, perquè nosaltres al final som una altra espècie que s'ha organitzat biològicament. Hem intentat emular coses que la natura ens proposa Clar. i canviar-les, però jo crec que Sí. s'ha de subvertir la natura. hem volgut ser creatius. Hem agafat les abelles Cremem els boscos, ja està. Sabíeu? Una de les... Asfaltem Ah, tots tio. els carreters rurals. Una de les millors societats d'animals, d'aquestes que diuen que estan molt ben organitzades, són les ratatopo desnudes. És veritat. No confondre amb la vestida. Exacte. Que- Que potser és l'animal més lleig del Ja sé, puto món. ja sé Sí. què vols dir. Que són aquests com... que són rates que no tenen Sí, pèl. és com una polla raríssima. És fastigosa. Sí. A I més, viu- són d'aquests viu que, a no té, sota que, del que els terra. ulls no veuen res, són secs. Exacte, per Perquè això viuen són sota el topos. terra. Sí. I tenen només les dues dents grogues, fastigoses. Per això és una societat perfecta, perquè no es veuen entre ells. No, clar, no els hi queda un altre. O sigui, ells són molt lletjos. Si és que es veiessin, deixaria de ser perfecta, però hi hauria un... Hòstia, Què collons? Sí, hòstia, soc això, he de conviure, saps? Clar, Quan xoc identifiques de l'altre realitat. com a igual, llavors veus que si l'altre és una puta merda, això vol dir que tu també ets una puta merda, Clar. és quan comença la guerra i la destrucció. Si no veiéssim, si estiguéssim aïllats els uns dels altres, seria tot perfecte. Hòstia, nois, vaya dilluns, Ah! Com començar un bon dilluns, eh? Sí, hòstia. Buah, tio. Va. Bé, seguim amb el top, Sí, no? acabem Què ja. queda? Quart animal, persones.
on el fiquem? Just per damunt de la Panerola. El 4, no? Sí, no hi ha tanta I ens diferència. queda a l'1, que estic molt d'acord. Segurates del metro. He estat a punt de posar-ho com a goril·la, però he posat coloms. Colom endavant. El colom, al metro, és el millor que m'ha passat mai. És el rei. És el millor. M'agrada molt quan veig un colom en un lloc que és tancat. Sí, sempre. sí. És algú top. I el colom que espera al metro, així, amb els braços cap enrere. Uah, tio. Això sí que m'ha aportat felicitat. Sí, Ara, tio. el colom a dins del metro, des del punt de vista nostre, perquè ell segurament està desorientat i tal, però des del nostre punt de vista, el colom a dins del metro... És una cosa fantàstica. Una meravella. Li donaria al Moina. És a dir, si estigués demanant, si estigués fent freestyle, clar, total. amb ell sí que li dono. No, i és una cosa bona que no demana. Fa el freestyler del metro. Sí, és un tema, això. Aquí hay una chica hablando con el móvil. Cállate. De veritat que no. Mi hermano, camiseta negra. És que no anirà... No, cada dia és... Un ha de saber en què orientar els seus esforços. Ara, jo haig de dir que jo paro el que estic escoltant però perquè m'agrada... No. O sigui, m'agrada veure amb què ens sorprendrà aquesta persona que fa freestyle. No, jo em pujo el volum. Sí, però no tens curiositat tope, de veure... Em dissocio encara més amb el telèfon. Cancelació de ruido activada. Absoluta, i jo he arribat a baixar. Ah, per... Jo he arribat a baixar. Estaria bé com que te'l quedessis mirant fixament als ulls sense dir res. Ja, perquè... Clar, Com cara una mica desafiant, però sense... Potser passa alguna cosa, potser no. Exacte. No. Freestyle. Sí, exacte. Depèn de com em vingui. Sí. Depèn de com em vingui la rima, la barra. Depèn de com em vingui la barra, I la barra, pam. Però que no surti de tu el desafi... O sigui, No. tu simplement Com mires. reacciona ell. Un cara de colom que s'ha colat al metro. Exacte. Doncs, crec que és un bon moment. Nosaltres ja hem begut, ara et posarem a prova, tu. Sí, toca veure, porró. Com va la teva- Omplim més, sí, que això una no... mica més, que queda... Com va la teva catalanitat a nivell de... A nivell de porró, bé. Home, a nivell de tot l'altre estic fins les pilotes. Però Perfecte. a nivell de porró, bé. Porró a nivell, sense alcohol, sense ninguna beguda alcohòlica, és molt portable. De cop és com... Sí, és aigua. Sí, és un... Sí. I llavors, mentrestant, fem alguna cosa o... Nosaltres admirem. comentarem si ho fas bé. A veure? Hauries de començar a allunyar, Una mica... Bé. A mi m'agrada la idea de amb silenci, Molt mirar-lo bé. amb silenci, fixament. Hosti, de les millors persones que han passat per aquí que veuen porró. Hòstia, ho està fent molt bé i estan passant de mentre, No, i s'ho veu tot. Tot! Molt bé. Hòstia, però ha fet cara d'estar destrossat, com Tu- si s'hagués tu de també veure has vist un la whisky, teva vida passar. Ha sigut. No. És a dir, si això ha de ser el que em posi a prova, si això ha de ser el que em posi a prova a un rebentat com jo, malament anem, tio. Ai, pues m'agradava la idea com de que torno a repetir, no vull que moris, moris. però si t'haguessis mort de beure aigua amb el porró, això, contingut. Mala hierba, tio, mala hierba. Això- No em tombarà això ara. Bueno, molt bé. Què? La Molt veritat bé, és que no? ho has Ho has fet bé. bordat, de veritat. Probablement, moltes gràcies. jo ja puc dir que ets la persona que millor ha begut porró. Sí, Sí, El convidat 100%. que millor Sí. ha begut porró. Escolta, Què? parlarem per sobre de una mica, perquè ara últimament estàs fent moltes coses. O sigui, et veiem, fas col·laboracions a l'Està Passant, has fet un llibre. Sí, bueno, però el llibre el vaig fer l'any passat. De has fet, fet un llibre? aquest any estic fent poques coses. No, clar, sí, jo vaig fer un llibre l'any passat. I molt bé, i una experiència molt xula. Tant de bo es pogués viure de la literatura en aquest país. Però hi ha tanta gent escrivint, Sí. tanta gent, tants intrusos, entre els quals jo Tu- també estic Clar. allà. No, jo he fet, he fet un llibre de... He fet ficció, Ah, molt És bé. un llibre de relats curts Ah, molt bé. sobre la mort, humorístics, passen en un tanatori, tots. Ah, molt bé. Sí, però la veritat és que s'ha venut bastant. I tot i que es ven bastant en proporció amb tot l'altre que es publica, però clar, aquí estan guanyant diners amb els llibres
4 i el de la guitarra, No passa Clar, res. Tenim... Bueno, Bueno, però per una altra Poc a banda, estàs fent el teu monòleg, que és vaques Sí, plaques. aquí sí que... aquí I que ja- xiclín, Aquí sí que estan I entrant. que, atenció, tenim entrades a Cultura Jove. Tenim entrades? Sí, Clar, a Cultura Jove la gent guapíssim. pot agafar entrades per veure el teu monòleg. A l'espectacle parlem sobre la fi del món i parlem de que bueno, si el món s'ha d'acabar, doncs hem d'abordar-ho amb una actitud determinada i al final és un recorregut per diversos prismes al voltant d'aquesta fi del món, d'aquest apocalipsi imminent i del fet que t'agafi amb 30 anys, no? Val. I del fet que portaràs un fill al món, a un món que s'acaba, no? Un món que es mor. I una miqueta que onda. I s'ha de riure amb això. Amb això I que has dit. la gent riu, tio. Uah. Que jo a vegades penso, què fan rient això? Si jo ho estic dient en sèrio. Clar. Què fan No, rient? no et prenen en sèrio, Que dic, però que jo per mi era seriós això. Per què estem rient? sí, Per sí. què rieu? No Us rieu. estic avisant, Em passo ja la meitat veureu. de l'espectacle dient, no rieu, no rieu. Però si això és en sèrio. Estic fent aquí un assaig filosòfic, Clar, sociològic. I cada vegada el fem, i cada vegada tornen a riure. Prou de riure tant, tio. Prou. Exacte. A vegades la gent em deia, i ara m'he tret de Twitter, però la gent em deia, m'ho diuen per Instagram també a vegades, deien, no fas ni puta gràcia. I jo, aquí, Gràcies. aquest, gràcies. Prou de tot l'altre. La Generalitat m'ha contractat per donar un missatge d'alarma a la societat. I estem aquí tots rient. Exacte. Totalment. Joder. A mi m'interessa saber, parles sobre un apocalipsis imminent, una Un o fi molts, del món. perquè ara no sabem quin tocarà, què ens tocarà. Bueno, La setmana passada s'apaga la llum. Llum, aigua, pot ser qualsevol cosa. Pot ser qualsevol cosa, llavors m'és igual. i en el cas d'apocalipsi final, tu, Final. sí, quina classe si fossis un supervivent, quina classe de supervivent mandra, series? és el que més mandra em fa. Ser supervivent, Sí. ja. Supervivent suïcida. Em fa molta mandra la O sigui, però- la mera supervivència. O sigui, però és una cosa com que no decideixes en cas de que em deixis matar, que... Però jo suposo no deixar-me matar. És a dir, si no hi hagués... Clar, però tens alguna cosa que protegir, estàs tu sol, és molt diferent. Perquè si tens alguna cosa que protegir ja dius, va, doncs Clar, Em fico. anem a arriscar una part per protegir això, No, que és tu important. sol. No, em deixo morir. Vull Et dir, deixes morir, eh? No, m'agafo totes les drogues. És a dir, faig una busca insaciable Per tot casa? el món. Per tot, bueno, per casa, no, t'imagines? No he de buscar gaire, no? I estic al calaix aquell. Faig una busca insaciable per tot el món. Me'n vaig a pisos d'estudiants, me'n vaig a no sé què, i agafo tota la droga, tota, la que hi hagi, me la bec amb whisky i a rebentar, tio. No m'interessa gens ni la solitud ni la supervivència. Molt bé. M'agrada, el catastrofisme. No, el catastrofisme és tot el previ. Ja. El meu és Acabar bé i és ràpid. acceptar amb estoïcisme que què has de construir tu aquí. Mena Jo soc una mica... estoica, Jo estic una Sí? mica en aquesta línia, sí. Jo és que... Jo és que crec que no Saps allò de que m'interessa hi estar ha senyors que es divorcien com per tercera vegada als 50 anys No direm... i se'n van com a Formentera, saps, tio? Es munten com un xiringuito de merda, de vendre 4 birres i 4 patates, i es deixen morir. I si això ja ho fem els tios en una societat funcional i de més, Clar. perquè som incapaços de lidiar-nos a nosaltres mateixos si no hi ha un objectiu específic que mantenir, amb no res. És que The Walking Dead això és una puta xorrada, tio. Molt bé, doncs jo és que està ara trastejant el mòbil perquè a cada capítol estem fent alguna cosa que no s'hagi fet mai aquí en aquest estudi de ràdio. Molt bé. Doncs anem a fer el Anem a fer peripé això. aquest. Se'm dona fatal a mi, Per això ho has de fer tu, qui ho ha de Soc fer? pèssim, tu. Hem de fer-ho... Tu m'has de ficar el protector al meu mòbil. Però jo no ho he fet mai, això, Doncs vinga. És la gràcia. Bé, crec que està com separat per... Espera, jo Veus que hi ha com per si vols un 1 i un 2? Per àrees. Crec que primer has de fer passar-li a l'1. Wet i després dry, no? Exacte. Sí, que és... Perquè primer s'ha de netejar, no? Sí. M'encanta Marc Serrats netejant-me el mòbil a mi. L'altre dia em va sortir un vídeo que crec que era una frase de Torrente
Sempre està molt bé citar Torrente, és algo que A mi funciona. m'agrada quan vaig... en general. Jo ho demano. De fet, ara, això el Gerard no us ha dit, però jo li he demanat dir... Sí. Si no cites a Torrente, és una cita. No vinc. no deixo que pengeu Jo li he dit, l'entrevista. digues algo bíblic, jo a canvi diré alguna cita. Algo de Torrente. que és el meu referent. Uf, quina delicadesa, eh? Sí, tio, estàs El d'acord? protector és això, no? Sí, imagino. M'agrada com que la persona que m'ha de posar el protector digui el protector és això. No? Hòstia, quina deli... A A veure, veure, jo no el veig molt recte, eh? No. Però molt... m'agrada... No ho està, no ho està. És igual. No ho hem fet bé, tio. Crec que és pitjor, Uf, ara. ara l'estem cagant aquí, eh? I tot això què és? Jo crec que això eren etiquetes com per ficar-ho recte. Ja està, tio. Ja està. Bueno, Ja ho poc s'ha tenim, parlat. ja ho tenim. Tenim el protector ficat bé. Felicitats, Marc. Estem protegits. Estem protegits. És molt important netejar-se i protegir-se. Jo sempre penso que sí. Sí. Protecció i neteja. Ha quedat una mica, bueno, a la seva manera, però gràcies. De veritat que ho aprecio molt, el canvi de La pantalla. protecció i la neteja no és sinònim d'èxit, tampoc. No, No. És important, però després les coses poden sortir malament. molt bé. Segurament pots tenir més èxit si et protegeixes i neteges. Segurament, estadísticament. Exacte. Però no Però és una sempre Però certesa. no assegura l'èxit. Marge a l'error. Molt bé. Doncs Doncs amb aquesta... amb aquestes declaracions acabem. Acabem ja. Moltes gràcies, Marc, per va, venir a vosaltres. i la No xerrada. teníem un pongo, un Merda, queco? tio, però és que... He de venir jo. Has de venir. He de venir jo i dir-vos com fer el vostre programa, la merda. És que portem com 3 o 4 setmanes sense fer-ho, tio. Sense fer programes i se'ns està oblidant, Val, realment. aquest és el queco de la Rosarona. I el meu no es veurà fins la setmana vinent. No, es veu ja, perquè no, com si aquest... l'obrirem ara per d'acord. ensenyar-lo. Sí, perquè És com que aquest té unes programa... instruccions que us posaré. Vale. Ara... Primer, un mitjó. Un mitjó perquè l'altre, la seva mare el va retallar perquè s'havia fet una ferida a la cama Molt bé, No me'n recordo jo quina i era li la quedava història. aquest desparellat. molt bé. Bueno, Moltes gràcies, Rosalona. El guardarem. I aleshores anem. obre això. primer l'obrim, abans de dir res. Estic realment intrigat, per saber. Uf! Opa! Ei! Ja... Oh, són... Vam fer per Sant Jordi l'any passat, Sí. vam fer una mica de màrqueting i vam fer 200 o 400 punts del llibre que per una banda Ensenyem uns quants. fa promo del meu llibre i per altra banda fa promo del meu espectacle. És a dir, per aquesta Llibre? banda fa promo del llibre i per l'altra fa promo de l'espectacle. I té un QR que va directament al meu Linktree i que hi ha totes les entrades dels meus shows. Hòstia, Ja molt està, bé, molt bé. Aleshores, em vam fer una tirada massa llarga. Llavors jo n'he portat 50 o 60, Moltíssims. però aleshores farem una cosa i aquí m'asseguraré de que això ho feu, no us en lliureu d'això. Ja, bueno. A veure, És a dir, el meu queco no és per... ens has amenaçat, No, així? sí. No és pel següent convidat, és perquè n'hi doneu un a cada un dels convidats que vinguin fins ara. Uf, però No. això a canvi de què? Clar. Això a canvi de res, tio. Home, Tu saps aquí has d'haver tu un... saps les visites que farem amb això d'avui que hem fet? Tu saps les visites que farem amb això d'avui? Tu què pensa, que jo soc tonto, que jo no sé per què vinc aquí? Tu saps el contingut que hem fet avui aquí? Primer els números, després repartim. Mireu els números i quan veieu els números, direu, per favor, senyor Marc Serrats, Dóna'ns més, dóna'ns més. Volem més punts de llibre. Perfecte. Ho farem. 100%. Clar que sí, clar que ho... Bueno, molt bé. Ja està, jo crec... S'ha acabat. Jo crec que ho hem S'ha fet bé, acabat. ho hem trampejat bé, tot Ara i... sí. Recollidet i ja està. Ja Sí, està. sí. Gràcies per venir, Marc. Gràcies. Això ha sigut tot. La setmana que ve Ens veiem més. la setmana que ve més. I sobretot, consumiu cultura. A consumir cultura. A cultura jove.